purta l'orgull dels catalans. Senyal majestuosa i compte el nostre cap i casa. Les seves gestes són l'orgull d'un passat gloriós que canta la nostra història. Oh, terra brava, la més catalana, bressol vivint de la gegant sardana. Ens enamores i ens enamoraràs eternament. Girona, m'enamora tu, m'enamora mi, i a tots ens enamora. Les seves gestes són l'orgull d'un passat gloriós que canta la nostra història. Oh, ens enamora. Les seves gestes són l'orgull d'un passat gloriós que canta la nostra història. Oh, terra brava, la més catalana, bressol vivint de la gegant sardana. Ens enamores i ens enamoraràs eternament. Tots junts. Girona, t'enamora tu, m'enamora mi, i a tots ens enamora. Les seves gestes són l'orgull d'un passat gloriós que canta la nostra història. Visca Girona! Visca Catalunya!
Moltes gràcies a la Cobla per la Independència, a la seva cantant Maite Mer, que és la presidenta dels Amics de l'Òpera de Girona. Bé, molt bon dia a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes aquí al Fontejau, a Girona, a la primera Assemblea General Ordinària de l'Assemblea Nacional Catalana després de la Constituent, fa un any, al Palau Sant Jordi de Barcelona. Ara fa un any a Montjuïc iniciàvem una etapa, tots plegats, que amb suor, esforç, il·lusió, constància, complicitat i la confiança mútua ha aconseguit fer avançar aquest país com mai ens haguéssim imaginat. Avui al voltant de 30.000 persones i centenars d'assemblees territorials i desenes de sectorials apuntalen aquest moviment popular, cívic, democràtic, inclusiu i participatiu. I amb tots vosaltres, hem aconseguit accelerar la història d'aquest país i que els ulls del món mirin cap a aquest racó de la Mediterrània. Ara fa un any s'aprovava un full de ruta on s'hi presentava la marxa cap a la independència. Gràcies a la vostra tasca, no tan sols vam marxar nosaltres cap a la independència, sinó que ara ja hi marxa tot un país. L'estiu passat, gairebé 150.000 persones van participar en centenars d'actes d'arreu del territori a favor de la nostra llibertat col·lectiva. A Montserrat, a la Jonquera, a Poblet, a Miravet, a Lleida, van ser algun dels llocs on es van fer aquestes mobilitzacions multitudinàries. Totes aquestes accions, on el mèrit és vostre i només vostre, van permetre realitzar finalment la mobilització més gran de la història dels països catalans i una de les més grans d'Europa. Va ser la Diada, va ser a Barcelona, on més d'un milió i mig de persones, prop de 1.500 autocars, tres trens llogats per a l'ocasió, tots amb una voluntat comuna: Catalunya, nou estat d'Europa. Aquesta mobilització de l'11 de setembre, una mobilització democràtica i pacífica, però que alhora mostrava un compromís clar i inequívoc de llibertat, va mostrar a tot el món que apareixia un nou actor en el mapa europeu, alhora que va empènyer la nostra classe política a assumir la voluntat popular. Fruit de tot això, finalment, per primera vegada en 300 anys, tenim un nou Parlament i un nou govern que estan treballant per construir un estat propi. Això no significa que el procés s'hagi acabat. Ells, els polítics, han de fer la seva feina i nosaltres la nostra. I ara toca convèncer els indecisos. Toca ampliar la majoria social perquè ara va de bo. Segurament és una feina gratificant, és sacrificada, no és massa visible, però aquesta és la feina més important per a garantir l'èxit del procés i la cohesió social del nostre poble. I això sí que està a les nostres mans: convèncer els indecisos i alhora fer que els contraris assumeixin la voluntat popular i democràtica d'un poble. Acabem de celebrar el primer aniversari amb molta feina feta i també molta feina per fer. Esperem que pel segon aniversari la propera Assemblea General sigui la de la dissolució. I dic que la pròxima Assemblea General sigui la dissolució perquè haurem aconseguit l'objectiu final: Catalunya, nou estat d'Europa. Està a les nostres mans i només depèn de nosaltres. Som-hi! I ara, que sapigueu que no estem sols,
Molta gent com nosaltres està treballant també amb l'objectiu comú en diversos àmbits, i un d'aquests àmbits és el municipalisme, on tenim l'Associació de Municipis per a la Independència, entitat germana, i que plega a dia d'avui més de 2/3 parts dels ajuntaments catalans. Per aquest motiu, i aprofitant que és l'anfitrió, ens donarà la benvinguda a la ciutat de Girona, el seu alcalde i membre del Consell Directiu de l'Associació de Municipis per la Independència, Carles Puigdemont, sisplau. Molt bon dia, amigues i amics. Benvinguts, benvingudes a la ciutat de Girona. Ja ho han dit i es dirà diverses vegades avui que som a la recta final d'un camí que ve de molt lluny. Un camí que durant molts anys l'hem fet una mica a les palpentes, però que en els darrers temps, sobretot en aquest darrer any, és un camí molt il·luminat, cada vegada més il·luminat, i particularment ahir a la ciutat de Girona, il·luminat amb centenars d'espelmes que simbòlicament van senyalar la llum que hem de seguir a partir d'ara fins a arribar a allò que a tots avui ens apleguen aquí, que és que Catalunya sigui un estat independent dintre de la Unió Europea. La Girona que us acull, aquesta ciutat que té l'orgull, l'honor, el privilegi d'acollir aquesta primera assemblea ordinària de l'Assemblea Nacional, és avui una ciutat decidida. És una ciutat decidida des del món local. La part del camí que ens pertoca als ajuntaments, pertoca a la societat civil, pertoca al Parlament, al govern, a les persones. Cadascú de nosaltres tenim assignat 1 quilòmetre, 3 metres, 50 quilòmetres d'un camí que hem de fer plegats. Girona està decidida a liderar des del món local una part d'aquest camí. Està decidida a comprometre's amb accions concretes com a administració, com a ciutat, per formar part activa d'aquest camí. És una ciutat, per tant, decidida a decidir. I és una ciutat que ha agafat el tren del futur, que quan ha calgut ha posat trens perquè l'agafin els ciutadans que volen formar part d'aquest futur, i en tornarem a posar tants com faci falta fins a arribar a l'estació final, que és la independència. No ens en desdiran, no ens en desdiran ni delegades del govern espanyol, ni guerres brutes, ni estratègies de la por. No ens en desdiran.